Hola, sóc en Saba i avui us presentaré el llibre El vigilant en el camp de sègol. Ara vos explicaré una mica sobre l'autor. L'autor se diu Jerome David Salinger, que va néixer l'1 de gener del 1919 a New York i va morir a Cornish el 27 de gener del 2010, als 91 anys. Aquest home té sol una única novel·la, que és El vigilant en el camp del sègol. En general, aquest llibre va sobre un noi que se diu Holden Caulfield, que explica sobre els seus 2 dies que van ser molt durs de la seva vida, què és el que va passar? Pues va passar que el jove protagonista va passar a Nova York, que, que va ser la seva fugida personal. Ell va fugir del món adult, que és un món de rebuig que va intentar protegir la seva infantesa, un territori pur al que se sentia molt incòmode. Holden Caulfield sap que s'està fent gran i que aquest procés és natural i que no es pot ometre. El noi se rebel·la i volent actuar contra l'inevitable pas del temps, el noi opta per un camí incert i de difícil tornada, amb el vigilant en el camp de sègol. Vale, hasta aquí vos conto, però la final, si la voleu saber, vos teniu que llegir este llibre. Este llibre a Amèrica és una novel·la molt popular i que la llegeix molta gent. A mi personalment m'ha agradat molt la manera d'escriure el llibre i les paraules utilitzades. I aquí acabo tot. Vale, gràcies per la vostra atenció.